Caldes ha fet balanç a la formació ocupacional i l'assessorament oferts els darrers 3 anys, abans, durant i en aquesta fase de la pandèmia. De fet, el consistori assegura que aquests serveis s'han reforçat i ampliat com a conseqüència de la situació sanitària, sobretot cap als més joves. Des del 2019, a la Piqueta i al TOC s'han organitzat més de mig centenar de cursos, tallers i accions formatives i han atès les consultes i les demandes de més de mig miler d'usuaris. Tot i això, també alerten de la situació econòmica i de quin és el comú denominador de les consultes. Poden ser consultes de diferents tipologies, però sempre està aquesta vessant de salut mental, de desmotivació. Aleshores, el que fem normalment és aquest acompanyament. O sigui, pot ser un jove o una jove de 16 anys que vol trobar la seva primera feina i també porta aquesta motxilla de desmotivació. Però, o pot ser un jove de 35 que l'han fet fora, que té un ERTO i no sap què fer. Quan a les més de 50 accions dutes a terme els últims anys, destaquen programes com el Club Feina Més 16, adreçat específicament a la cerca de feina dels més joves. Per remotivar els joves, no podem oblidar que han sigut un dels sectors més afectats en aquesta pandèmia i, per tant, els hem de remotivar. I us poso un exemple. No és perquè el jove s'hagi hagut de quedar tancat a casa, com hem hagut de fer tots, sinó que, a més, s'han vist emmirallat en la pèrdua de feina dels seus familiars. Pel que fa a les dades a l'atur, el 2020 es van sumar 130 persones més a les llistes de desocupats, una dada que s'ha aconseguit més que revertir aquest 2021, situant-se al setembre en una dada d'atur inferior a la del 2019. Podríem fer un titular dient que la taxa de l'atur baixa, però portem molts mesos, inclús des que va començar la pandèmia, portem dir que cap taxa d'atur serà real fins que s'acabin totes les ajudes IERES. I ERTOs, perquè no són reals. Tot i això, també precisen que la pandèmia s'ha fet notar en la tipologia dels contractes. A la Piqueta, durant el 2020, la majoria d'ofertes laborals eren per contractes de menys d'un mes de duració inicial.